Diuen que Buda s'ha enamorat d'una nena tossuda occidental. Tots li diuen: però Buda, tu ets loco, estàs tombat. Aquesta nena no creu en el més enllà, ni en el yin ni en el yang, però Buda R té el nas entaforat. Al pati d'aquesta princesa, ple de bojos i de gats, nena de cabells blancs, gamberra guapa, sàvia, presumida, tots es barallen per estar amb ella, tothom s'esvera, parla, riu, crida, i quan ningú se n'adona, des del pati un xiulet l'avisa, és el seu guardià, un xiprer elegant, i ella s'amaga, s'escolta la festa de lluny i somia. Anna, i ha entrat tramuntana. Ara toquen Cap de Creus, se m'ha fet tard per ballar sardanes. Anna, i ha entrat tramuntana. I és tan màgic que ho tinc al davant i ho estic enyorant. I és tan màgic que ho tinc al davant i sembla que ho estigui somiant. Al monestir, monjos i dalais. Buda, cony, medita, carai! Deixeu-vos de mantres, nirvanes i mandales. Aquesta nena és vida, sou vosaltres els majares. Però aquesta nena no creu en res. Sí que creu en el Barça. I crida gol quan no ha estat gol. I que no és maco, això. De les vostres reencarnacions ja n'estic fins als collons. No pot ser tot tan harmònic. Hauríem de provar això del gin tònic. Com la meva nena de cabells blancs, gamberra guapa, sàvia, presumida, tots es barallen per estar amb ella, tothom s'esvera, parla, riu, crida, i quan ningú se n'adona, des del pati un xiulet l'avisa, és el seu guardià, un xiprer elegant, i ella s'amaga, s'escolta la festa de lluny i somia. Anna, i ha entrat tramuntana. Ara toquen Cap de Creus, se m'ha fet tard per ballar sardanes. Anna, i ha entrat tramuntana. I és tan màgic que ho tinc al davant i ho estic enyorant. I és tan màgic que ho tinc al davant i sembla que ho estigui somiant. Buda s'ha enamorat. Bruno Oro. Seu, passa. Gràcies. Hola, Bruno. Hola, què tal? Anava a dir que demà tenim concert, recital o posada en escena, però defineixo-ho tu mateix. És a dir, és un concert molt teatral, el que es veurà demà al Teatre Romea? És un concert teatral perquè jo, sent actor, no ho concebeixo d'una altra manera. Ho serà sempre. El que passa que el fet de que sigui el Romea i que hagi treballat amb el Ramon Simó, que és un director d'escena, serà molt teatral i serà... Però vaja, en un concert meu sempre hi ha teatre. Però quina diferència hi ha, Bruno? Alguna cosa, algun afegit, no? Tindran els espectadors que demà et vegin en directe? La diferència és que he fet treballar molt els músics. És a dir, els he dit, mireu, cantareu amb mi. O sigui, no cantareu físicament, sinó que estareu amb mi a totes les cançons, actuareu, els hi faig fer el pallasso, els faig moure, anem per tot el teatre, ens movem a platea, baixem, fem ballar la gent... És a dir, no vull que siguin mera comparsa i que m'acompanyin, sinó que moguin el cul. I s'han deixat fer? S'han deixat seduir per aquesta tentació que els hi has posat a davant? Sí, perquè són molt joves i els agraden molt els reptes i els provoco molt. Els dic, vosaltres que sortiu de l'ESMUC i que sou de conservatori, que aneu de que en sabeu tant de teoria, a veure si sabeu una mica de teatre i si sabeu interpretar. Costa més quan fas teatre i a sobre fas concert? Sí, perquè hi ha la limitació una mica de l'instrument. Jo estic molt esclavitzat en el piano, el micro. Aleshores, jo a vegades agafaria el micro i el piano i els fotria avall i baixaria a cantar la gent. El que passa que no Dóna aquesta sensació, quan se't veu. Sí.
que et sobra tot una mica, no? Perquè necessites moure't fins i tot, esplaiar-te. Per això hi ha moments que surto i que baixo al públic i que ballo i que trenquem una mica. Els que et vinguin a veure demà han de saber que descobriran 2 noves cançons inèdites, primícia per tant demà al Romea, que són 2 cançons del teu nou disc. Sí, perquè jo el disc nou el vaig presentar al novembre, que ja vaig venir aquí. Per cert, gràcies per tornar-me a convidar. I per cert, vull dir una cosa, i és que ho feu molt bé. Us felicito. Va. No, i això no és pilota. Moltes gràcies. No, deixa'l que acabi, deixa'l. No, vull dir-ho perquè els professionals, a vegades, no diem les coses, no? Ja és com, dona com per... No, és molt difícil fer el que feu. Jo és que us veig, jo no tinc tele a casa, però com que vaig a gravar Polònia i Cracòvia, no us veig a la tele allà dormit, que m'han maquillat, estic de mas i dic, vaig a veure els matins. Totes les hores que estàs maquillant allà. I sé lo difícil que és a aquella hora parlar, tenir la dicció una mica clara, tenir el cap clar, i cada dia en directe trobo un esforç incommensurable. Felicitats. Ja està, la pilota arriba fins aquí. Que sàpigues que ja et tornarem a convidar pel nou disc. Ja em diràs perquè feina no me'n donareu, perquè periodista zero, però bueno, que us sapigueu. On estàvem? Amb les 2 cançons inèdites. Del tercer disc que presentaràs l'any que ve. L'any que ve jo ja presentaré el tercer disc, perquè a mi, saps què passa? Que quan has tret un disc portes molt temps amb les mateixes cançons. Molt temps. I ja estàs cansat d'aquelles cançons. Aleshores, a mi m'agrada reinventar les cançons, fins i tot canviar algun punt de la lletra, fer solos nous, i tinc ganes d'oferir a la gent un parell de cançons noves. Però tu ets el que et canses ràpid o no? Et canses ràpid o no? Si canvio coses, no. Però si fes el mateix concert que vaig fer fa 6 mesos, sí, em cansaria. I els músics també. És que els músics, les cançons no són seves, són meves. Quina llauna, pobres tios. Tornem a fer el mateix. No, escolta, aquí fes un solo nou, aquí et faré... El baixista és... Que es cansa segur, perquè és tan polifacètic. Jo, vaja, el trobo superpolifacètic. Gràcies. Què no saps fer? A veure, per favor, aquí s'està convertint aquest sofà. Per cert, he de dir que al concert de demà, com tots els que faig, hi ha una part benèfica que destino a Àfrica Digna, que és una ONG amb la qual col·laboro, que també està bé que la gent sàpiga que una part de cada entrada anirà destinada a aquesta ONG. Per aquestes cançons, ara que t'estàvem escoltant, amb què t'inspires? També a vegades en converses de la vida quotidiana que vols reflectir amb aquella peça, amb una cançó? Mira, aquesta en concret, Budes enamorat, parlo de la meva àvia, l'Anna, que vindrà demà, que és una jefa total. I jo sempre li diem Buda a casa, la meva àvia, perquè és molt optimista, és tot menys una vieja cascarràbies. O sigui, és una tia collonuda, que els meus amics la truquen, es conviden, parlen amb els meus amics, jo no m'assabento de res, ja estan allà, veu el futbol amb tots els amics dels meus germans. La pròxima vegada has de venir amb la iaia, doncs. Home, i tant, estarà encantada. Has de venir amb ella, clar. Li haureu de clar. treure el micro. Doncs ja li traurem. I llavors vaig pensar, Buda, si s'enamorés d'algú, seria la meva àvia, perquè seria algú occidental segur, i seria la meva àvia, que no creu en res i que és la persona menys espiritual del món. És totalment mundana i és estupenda. Molt bé, doncs està, que ha quedat convidada. Fantàstic. I tot això ho pots compaginar, presentar el proper disc, vens amb ella. Vindré amb ella. Seguint amb el que deia la Pere, tot això ho pots compaginar amb els rodatges dels Polònies, dels Cracòvies, concerts, amb la creació de música, ho vols. Tot això ho vull compaginar. És més una voluntat a vegades que una realitat, no? Sí, a vegades costa, sobretot que trobar l'energia, els rodatges són bastant d'usos. Trobar l'energia a la tarda, si t'has llevat a 5:45 per... Però ho fas molt bé, tu també. Ei, gràcies. Ja està. No volia això, el que volia era dir que vosaltres ho feu molt bé, perquè però és veritat. el nostre és més agraït, perquè ens maquillen molt, fem riure... Nosaltres també ens maquillen molt. Sí, però vosaltres no sou Que ens han de maquillar molt a aquestes hores Home, del matí.